continuen els treballs d'excavació a la cova bonica de Vallirana. En aquests moments està finalitzant la 8a campanya a càrrec dels arqueòlegs de la Universitat de Barcelona. La finalitat és trobar nous trams de la cavitat on hi hagi nivells ben conservats com els que van excavar en el passat. L'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, i el regidor d'Urbanisme i Barris, Jordi Urrea, van fer dimarts una visita per a conèixer la situació actual. La cova bonica és un jaciment que és referència, podríem dir, que tota la península Ibèrica i part del Mediterrani Occidental, perquè s'hi han trobat un dels enterraments més antics o un conjunt d'enterraments dels més antics que hi ha en tot aquest territori tan ampli. Concretament és de fa uns 7.500 anys i, a part d'això, de poder-los haver excavat i datat correctament, vam aconseguir extreure dades genètiques. Aquestes dades genètiques són les primeres que s'han conservat per tota la conca mediterrània, més meridional, i aquí radica la seva gran importància. Cal recordar que entre els anys 2008 i 2015 a la Cova Bonica es van descobrir restes dels primers pobladors de la península Ibèrica, en concret corresponent a 6 individus d'entre 3 i 35 anys, objectes domèstics i restes d'animals. Un fet que va permetre establir que els primers ramaders i agricultors van arribar a la península fa 7.400 anys i que tenien la pell clara i els ulls foscos. L'importància de la Cova Bonica és que tenim una sèrie de nivells molt importants i molt antics, des de 7.500 anys fins fa uns 2.000 anys aproximadament. És una de les seqüències més llargues que tenim en tota la regió i, sobretot, el que ha tingut més importància i més ressò a tots els mitjans de comunicació, també National Geographic, per exemple, i en publicacions especialitzades nostres, ha estat, sens dubte, els enterraments aquests del Neolític Antic, que vam extreure dades genètiques. L'objectiu dels arqueòlegs és continuar excavant progressivament els nous nivells arqueològics amb la finalitat de repetir resultats tan interessants com a les anteriors campanyes. Ara, però, haurem d'esperar l'informe d'aquesta 8a campanya per a conèixer nous resultats.